Ja som aquí, ja som aquí per celebrar, per veure, tenim una taula farcida d'activitats, de coses que podem fer tots plegats. La gran festa del sí, sí, votarem, la festa del sí, yes, ja, yeah, oui, sí, tot plegat. Tenim data, tenim pregunta, tenim de tot. I ara més tenim tot seguit un grup d'animació, l'Urb Cidral, que de seguida ens acompanyarà. Així que, sisplau, canalla, nois, noies, joves, tot en joves, tots podeu venir cap aquí a participar, que farem una molt bonica festa. Però no acaba tot això, perquè després tenim encara també les bars d'en Xaira, les bars que ens farà aquí una demostració de tot el seu art, de tot el seu art. Molt bé, acabarem després finalment amb el grup on ens ve Sona i Gralla. Sí, tota una tarda preparada. Tenim també tot el xocolata, pels més joves, tots els joves. Tenim les parades preparades, la parada del sí. Podeu agafar i fer un petit donatiu, si voleu, portar-vos el vostre donat, el color que ja anirà direct, tot cap a casa. Han d'obrir Tarragona pel sí. Així que anem a venir cap aquí, per la revista de Bolina, tot és a punt. Thank you.
Ai, ai, ai. Aquí l'artista que ja m'està prenent el lloc, eh? Ja està mirant, eh? Com hi posa el pis sol, eh? Som un llarg, som un llarg. Molt bé, si hi ha algun noi, noia, millor que vulgui amb mi? Què? Sí? Vols vindre a cantar amb mi o no? T'animes o no? Vols cantar una cançoneta? Vine, que te posaré el micro, vine. Vine, que te posaré el micro. Mira, te posaré un micro d'aquests bons, eh? Un micro professional. Mira, vine cap aquí, vine, que riurem. Vine a cantar, home, eh? Ah, amb l'àvia, vine amb l'àvia. Vine amb l'àvia, vine. Mira que t'he obrat el micro aquí, vine a cantar, vine. A cantar una cançó que te sàpigues trobar. Amb una mica de sort, amb una mica de sort, igual jo també me la sé, podem cantar els dos. O els tres. Sí o no? Cantant tots tres, eh? Bueno, no passa res, home. Si hi ha algú que se sent molt motivat per dir cantar una cançó, així, un estat de la demaneu, eh? Però jo demanar la cançó que vulgueu i jo cantaré una mica... Ai, cantaré aquesta avui. Aquesta, la que convingui, eh? Si no, podem improvisar, eh? Que per cert, quan vam convidar els companys aquí presents a fer aquesta festa, em va fer molta il·lusió i em vaig estar pensant, dic, ostres, una cosa que m'agradaria molt fer és cantar cançons a un que tots vosaltres coneixeu ja també, com estan amb nosaltres, el Xesco Boix. Però, clar, això ha sigut tot tan de pressa, ha sigut tot tan ràpid que només tinc la meitat del repertori preparat. I és un problema perquè, clar, amb la meitat del repertori no... Hi ha una cançó que m'agradava molt fer, que cantava el Xesco, que era molt divertida, que feia així, feia, més o menys, ja, ara, si m'equivoco una mica no m'ho tinc jo en compte, eh? Però deia, per exemple, un bon senyor estava en portal, se'n va deixar un fill de l'album. Tarà! Molt bé, veus? Ja deia que hi havia algú aquí que no em quedava, eh? Perquè molt tot està una mica alt, això. El darrere, ja. Ai, com era això? No n'hi me'n recordo, eh? Una mica trist, eh? El darrere, ja fes tots. Se'n va i se'n riu els altres. Un gos? Què dius, un gos? Un gos, molt bé, un gos, un gos, un gos, perfecte, perfecte. Ja m'aquadra, ja m'aquadra, ja no m'he recordat, no m'he recordat. Com era, com era? El gos bordava de valent, se'n va i s'enfila dalt d'un. Pren? Que te la saps, tu, aquesta? Home, si te la saps, que això cantava aquí a mi, que aquí ve lluny aquí dalt no se sent, home. Molt bé, el tren, sí senyor, el tren, ja m'ho va tirar la malla, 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 però passa el tren, passa per les vies, pels túnels i pels ponts. I ves que aquest fa... El tren va caure pont avall. Se'n va i s'enfila d'algun. Cavall. Molt bé, ja. Ves com sí que va sortir millor? Hi ha algunes paraules que se'n queden i algunes altres que no, veus? El cavall, tu, i el cavall va tirant avall, eh? Ostres, tu. O per quals, eh? Aquell cavall per fer un gran crit se'n va i s'enfila dalt d'un. Molt bé, era molt bé dit. Però bé, la cançó aquesta, com la cantava el meu bon amic Xesco, és una cançó trista, perquè la cançó diu... Aquell gran crit es va partir i aquell pobre me'n va morir. Molt bé, m'ha agradat, eh? Trobo que sí que se n'han recordat força, eh? Molt bé, molt bé. Bé, però no n'he pogut preparar més, eh? Perquè el Xesco era un personatge imitable, era un animador dels que motivava molt i que engrescava. I la veritat és que avui aquí
Estan tots molt engrescats, però falta la quitxalla, eh? Una noia molt bé, ara tinguis alguna noia que vulguis cantar una cançó amb mi, eh? No us animeu, o què? No us animeu a cantar una cançó amb mi? Sí? La meva amiga d'allà dalt de la tribuna, eh? No vas cantar una cançó amb mi? Tio un mic aquí, eh? Tio un mic aquí, fantàstic, eh? A més, hem de deixar tirar la cançó, tu, eh? Si vols? Per això tirar la cançó. I si ja és molt, eh? Perquè últimament he tornat una mica poca solta, escolti, l'escriu jo les cançons. No. Te deixo tirar la cançó, va. A veure si se sent aquí. A veure, posa aquest micro, a veure si se sent. Se sent o no se sent? A veure. A veure si està enxufat el micro. Perquè igual està desenxufat, eh? Igual he fet aquí una broma. Ah, he fet una broma fuma. A veure ara? Ara se sent, eh? Quina cançó vols cantar? Va, una cançó. Tu te saps aquella història tan divertida del gat i la gallina? Sí, una miqueta? Va, te'ls hi podem cantar amb ells, què et sembla? Sí? Va, tu també se la sabeu, aquesta, eh? Aquesta diu... I la gallina estava en el balcó. La gallina s'adormia i el gall li fa un petó. Tu l'has sentit el petó o no? Tu l'has sentit el petó, diu la veritat. Eh que no s'ha sentit gent? A veure, atenció, preparats, les mans en l'aire. Veu les mans en l'aire aquí, a la boca, aquí. Una, dos, tres, mà! Així, eh? Podem provar? Com te diuen? Com te diuen? Jana. La Jana i jo els cantarem aquesta cançó i l'altre és el moment aquest del petó. Ara és el petó, home, que si no falta aquí... Eh? Ja ens enteneu, oi? El gall i la gallina estaven al petó. La gallina s'adormia i el gall i el petó. Ah, molt bé! Dolent. Aquest i a la gent. Vinga, la sabà, vinga. Oh, no mosca, por lo llum.
I ara quina queda, quina queda? Ui, no facis sustos, home! Ai, que m'has espantat! Però quina queda? La U, ah, la U, ah! Me deia la U, home, ja m'havia espantat, home. La Jana, sí senyor, un aplaudiment amb ella. Fantàstic, eh? Sort que l'he convidada jo, si no diria que m'han perdut el lloc, eh? Molt bé, eh? Fantàstic. Què, vols vindre a cantar? Sí, vine. Vine que cantarem junts, vine. Posa't aquí, mira, que t'han deixat el micro, mira. Posa't aquí. Ah, sí. A veure, una cançó que te sàpigues. Quina cançó te saps tu, a veure? El caragol trobanya, molt bé. Te poses aquí a la carxofa aquesta, a veure si se te sent. Que va poder volar, exacte. Què te l'ha encantat? T'ha agradat aquesta? T'ha cantat la Jana, l'ha cantat molt bé, ara sí. Cantem el caragol. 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 També vindré. I aquella del sol solet, que te la saps, la del sol solet? Sí? La cantem els dos? A veure si ens surt. Sí? La cantem els dos? Tu com te diuen a tu? Manel. Sí? No? Manel, dic. Manel, Manel, Manel. Molt bé, Manel. Si cantem aquesta gent, el sol solet? Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol solet. Vine'm a veure que tinc fred, si tens fred, posa-la en capa, posa-la en capa, si tens fred, posa-la en capa i el barret. Aquesta t'ha quedat a mitges, només? Sí o no? T'ha quedat una mica a mitges? Una que segur que te la saps. La lluna a la pruna. Sí que te la saps? Ostres, estic aprofitant amb un, eh? Escolta, te la saps quasi totes, eh? Vols que la cantem també o què? La lluna, la bruna, vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. La lluna, la bruna i el sol mariner, son pare la crida, sa mare també. Un pam, dos pams, El Manel, que bé que canta, eh? Molt bé, Manel, fantàstic, eh? Que estupendo, mira, saluda. Gràcies, gràcies, gràcies. Ah, així, molt bé, fantàstic, eh? És un artista, home. Bueno, què? Hi ha alguna... Algú més que vulgui venir cantant? Algun noi, alguna noia? Ja s'amaguen, si s'amaguen no, eh? No obliguem a ningú, eh? Si s'amaguen no cal, va. Tu vols venir cantant? Vols venir cantant? Vine, vine, cantant a mi, vine. Que em cantarem una que sàpigues tu, eh? Això. Tenim massa mans ocupades amb el mamà, que clar. Molt bé, molt bé, posa't aquí, posa't aquí al micro. Posa't aquí, així, com els nens aquests que s'han posat aquí. Que veuràs, mira, hola. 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 Se sent molt bé, se sent fantàstic, eh?
I quina cançó te saps? Per què te la saps, aquella que diu... Els gegants de Bordi, ara balla, ara balla, els gegants de Bordi, ara balla pel camí. Els gegants de la ciutat, ara balla, ara balla, els gegants de la ciutat, ara balla pel camí. Molt bé, eh? Heu ballat molt bé, eh? Molt bé. Vols cantar una altra? Quina cançó te saps, a veure? De Mickey Mouse. Te'n saps una del Mickey Mouse? Ostres! I si ens l'ensenyes, què et sembla? Ens la pots ensenyar, tota aquesta gent? Posa't aquí, a veure, posa't aquí al meu costat. A veure si me la sé jo, va. Com fa la del Mickey Mouse? Jo no me la sé, eh? Si no me la cantes tu, jo... I és el tren petitó, que te la salta, el tren petitó. Un tren petitó que camina, que camina. Un tren petitó que camina sense por. Si pula pujant, afanyeu-vos, afanyeu-vos. Si pula pujant, afanyeu-vos de se'n va. Jo també tenia una nena petita, eh? I quan era petiteta i me cantava aquesta cançó, jo li acabava la cançó dient-li el tren petit que s'enfila, que s'enfila, el tren petit que s'enfila cap a mi. Així, eh? Això anava a fer una mica, què et sembla? Ah, que xula, sí? Molt bé, i tu com te diuen, tu? Com te diuen, tu? Com te dius, com te dius? Nora. Un aplaudiment a la Nora. Eh? Pots saludar? Sí? Molt bé. El Lluís, que s'animi, eh? Tots tenim una part d'infants, eh? Tots tenim una part de nens, eh? Nora, vols anar a ballar aquí? Eh? Aquesta te la saps. I la Nora també vindrà a ballar-la, eh? Aquesta també se la sap, eh, la Nora? El Manel, que s'anima, el Manel. I la... I la Germana... Que bé, no, no. Oh. Mira, una cançó que no sé si la coneixeu, però si la coneixeu, de ben segur que la podeu cantar amb mi, eh? Perquè és una mica coneguda, eh? I això es va girant cap a la dreta, a veure, cap a la dreta, així de ballar. El cant petit quan balla, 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 el cant petit quan balla. Balla amb el dit, balla amb el dit, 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 ara balla el gran petit. A veure, ja sé que es veu el dit, eh? Què es fa amb el dit? A veure, què fa amb el dit? S'assenyala, eh? Un s'arrasca, si li pica, eh? Què més, què més? Què més? No, el nas no, ex, no, el nas no. Eh? Doncs amb el dit, eh? El dit el posem a terra, mira. Amb el dit, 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 així, eh? Tampoc cal que toqueu a terra si no hi arribeu, no passa res, eh? Ja sé que els anys se piquen a la panxa, eh? Els anys se piquen a la panxa. Amb el dit, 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 després ens aixequem, ens escolzem així les mans, ara balla el jam petit i ens anem a agafar, eh? No és difícil, eh? No és difícil, tu us sembla, no és difícil. Vinga, va, som-hi, a la dreta! Vinga, Manel, corre, que s'ha de fer un sol, corre, que s'ha de fer un sol. I el jam petit quan balla, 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 el jam petit quan balla, balla amb el dit, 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 ara balla el jam petit. Molt bé, sí senyor. Va, després del dit que ve, ve la mà, va, després del fil de mà, eh? I el jam petit quan balla, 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 el jam petit quan balla, balla amb la mà, i amb la mà, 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 amb el dit. Molt bé, sí senyor, molt bé, molt bé, què? Ui, després de la mà ja m'ho escriure, eh? Queda després de la mà, queda després de la mà. El jam petit quan balla, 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 el jam petit quan balla, balla amb el colze, i amb el colze, colze, i amb la mà, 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 amb el dit, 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 amb el jam petit, molt bé. I seguim, i seguim. Després del clos ja, ja, ja començat a esvariar, eh? Després del clos, no, ja
Vinga, va! Vinga, que farem un viatge en tren! Vinga, pugem el tren, que ens anem, pugem el tren, que ens anem! És una broma, no. No venim ja
passat, eh? Vinga, vinga, va, vinga, va, fem una rotllana, home. Vinga, fem una rotllana, home. Ja està. Manel, tu tens una que ballar el buqui-buqui o què? Comences a la mama que t'ha de ballar el buqui-buqui, sí? Sí? Home, clar. Ai, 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 ai. Si parlem amb la sabata. No te'n faltarà un d'un parell, eh? Clar, clar. Bueno, ¿se va a ballar buqui-buqui o no? Sí. Sí? Bueno, jo ja sé que avui serà molt sensibilitat, no serà, sí, sí, sabem ballar, sí, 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 sabem ballar, sí, sí. Però hi ha coses que em freguen una mica, eh? Una és que fa molta calor, hi ha una cosa, una que fa molta calor. L'altra que fa molta canalla, ja t'ho veurem, l'altra. I la tercera, més important, és que el buqui-buqui no es balla. És una cosa molt curiosa, eh? És una cosa, quan ballar buqui-buqui, va dir. Amb la mà dreta dintre, posem la mà dreta dintre de la rotllana, amb la mà dreta fora, la mà dreta fora de la rotllana, amb la mà dreta dintre, dintre el cop, i ara la fem girar i dintre. Ballem el bugui-bugui, doncs ballem el bugui-bugui. Ballem el bugui-bugui i una volta donem. És fàcil, eh? Molt bé, jo, aquest noi farem. Ja, demà ens tindrem. Ei, eh? I falta el tri. Falta el crit, clar, si has de fer el crit, que som un sample de tirar, ara t'ho hem provat. I ara demà ens piquem. Ei! Ah, sí, perfecte. Després ens sentim controlant i farem. Eeeh, bugui, bugui. Eeeh, bugui, bugui. Molt bé. Eeeh, bugui, bugui. Els allà també podem tirar. Eeeh, bugui, bugui. Molt bé. Eeeh, tots parats i... Ara demà ens piquem. Com que falta gent aquí, jo em posaré aquí un mic, eh? Clar, jo em posaré aquí un mic, així, així, així se sentirà, eh? Espera, t'ha de portar la música, si no, no mal, això, eh? Espera, el em dic que allà ens estan fent una volta. Així, eh? Que ens estan molt. I a la mà dreta dintre, la mà dreta fora, la mà dreta dintre, i la fem un girar. Veiem el bui, bui, d'una volta d'un nen. Ja, que demà ens fiquem i que ja ens estiguem a guardar. Eeeh, ui, ui, eeeh, ui, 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 eeeh, ui, ui, eeeh, i tots parats-hi. Ara demà ens fiquem a mascarar la mascara d'una, la mascara d'una, la mascara d'una, i la fem un girar. Ballem un bugui-bugui d'una volta d'un tema. Ja, que demà ens fiquem molt bé, endavant, va! Bugui-bugui, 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 bugui-bugui. I el fem girar, ballem el bugui-bugui d'una volta d'un em. I ara demà ens fiquem, vinga, amb la mà i... Bugui-bugui, bugui-bugui, va, vinga, va! Fem un girar, ballem un bugui-bugui i una volta donem. I ara demà ens fiquem i fem el bai. Yeah.
Molt bé, amics i amigues, ara que aquí hi ha gent, que us deixem si fem una conga. Eh? Una conga, un trenet, sí? Una conga, va, una altra, una altra. Vinga, la força. Thank you.
nens entre 6 i 12 anys. Anem a fer un galop d'entrada, és una mena de presentació per entrar a plaça i bé, tot seguit ens veureu allà. Bé, això és un galop d'entrada, normalment sempre així a plaça, amb una representació. Anem a fer en primer una sardana normal de Junyent, després farem una part que tothom, els que vulgueu ballar, pugueu ballar. Ara anem a fer les dues anelles, vinga, els PTDs a la banda que hi ha d'allà dalt, i la xerinona aquí baix. Thank you.
nosaltres dediquem a fer una cosa que es diu sardana esportiva, anem a campionats de Catalunya, per arreu de Catalunya, i deixem, jo crec que força bé per l'Aia de Tarragona, perquè normalment tenim bons resultats. Actualment som una colla, mira que bé, va això de Jordi, això ho fitxarem, això, per refrescar-nos. Per cert, demà estem ja, anem a un concurs, actuem a Reus, a la Festa Major de Sant Pere, i bueno, a Sant Joan ja anem demà a Reus, demà a les 7 de la tarda veiem a Reus, o sigui, si voleu venir a veure'ns a la plaça Llibertat, allà estarem. Anem a fer una cosa que no s'ha vist gaire aquí a Tarragona, que és una sardana que es diu una sardana punts lliures. Sobre la base de les sardanes normals, ens inventem la coreografia. Això que sembla fàcil, però no és fàcil, o sigui que si fem alguna erradeta ens la perdoneu, i esperem que aquests joves ho feu bé. No ho farem bé o què, nois? Sí? Vinga, els col·loquem i comencem. Després farem una sardana per tot el públic, però ara anem a veure una sardana que es diu Sardana Punts Lliures, una sardana amb la música de Harry Potter. Això ara està força de moda entre el jovent i anem a veure si em surt bé. Thank you.
Molt bé, espero que us hagi agradat. Això no és fàcil, sembla fàcil. No marxem, nois, noies, acabem ja aquest acte. Molt gustosament estem aquí convidats. Una sardana per tothom, aquí hem de ballar tots, No us demanem que ens sapigueu molt com nosaltres, és només fer curs i llars. Si hem de ser un país, hem de tenir una dansa, I aquesta dansa l'hem de saber ballar tots, A més, em sembla que és una sardana que la coneixereu una miqueta, Vinga, que més gran segur que ningú, igual no està una miqueta la llagrimeta. Anem a ballar la Santa Espina. Val? Vinga, dos curts i un llarg només farem, o sigui que això ho pot ballar tothom. Ningú més està aquí per ballar? Molt bé. Vinga. A veure, xerinolos, ens fiquem al mig, els més petitets, xerinolos. Vinga, va. Això ho farem, com moltes coses. Amb això ens despedim, l'agrupació sardanista de Laura Dansa. Si teniu nois, noies, nebots, fills, que vulguin venir a ballar sardanes, ens dirigiu a nosaltres. Som uns quants, però en necessitem més, I també tenim gent adulta, 50 anys, 60 anys, ja me veieu a mi, O sigui que si voleu ballar, ens dirigiu a nosaltres. Moltes gràcies i ens veiem a l'1 d'octubre. Thank you.
Sí? Doncs sí.